De nou, el 8 de març del 21, commemorem el Dia Internacional de les Dones, una data d'homenatge als moviments a favor dels drets de les dones i de reivindicació per continuar fent evidents les desigualtats de gènere. Una reivindicació que va més enllà d'aquesta data i que impregna els 365 dies de l'any i a totes i cadascuna de les persones que conformen la nostra societat. Tot i els avenços realitzats, aquest darrer any ha suposat un fre en molts aspectes. Les desigualtats i les discriminacions cap a les dones estan presents i són determinants. Les situacions de vulnerabilitat que pateixen les dones s'han agreujat. Quan s'ha hagut d'aturar bona part del sector productiu, el sector dels serveis socials, les cures i el personal sanitari han estat essencials per fer front a aquesta situació d'emergència. Paradoxalment, però, es tracta de sectors feminitzats i amb menys reconeixement social i econòmic. S'ha pogut quantificar que un 70% del personal sanitari són dones i que a Catalunya les tasques domèstiques i les cures no remunerades suposen un cost d'uns 2.700.000 euros anuals per dona. Per això, les mesures que cal impulsar han de tenir present que ningú es pot quedar enrere i que han de convertir les necessitats que sorgeixen i posar fi a les desigualtats actuals. És així que les dones pateixen una major precarietat laboral, la qual cosa es tradueix en una feminització de la pobresa i un atemptat contra la independència personal d'aquestes. Segons l'informe europeu, Desigualdades de Género en la Prestació de Cuidados i la Retribució de la Unió Europea 2020, elaborat per l'Institut Europeu de la Igualtat i de Gènere. Al conjunt de la Unió Europea, només un 20% de les dones es troben al capdavant de les direccions de les empreses. Això contrasta amb les xifres a l'àmbit educatiu, on les dones representen la majoria de les llicenciades, i en canvi als carrers, els càrrecs de més rellevància en tots els sectors continuen sent ocupats majoritàriament per homes. 55% homes ocupen el lloc de direcció, front al 32% de les dones. A l'àmbit sanitari hi ha 47 homes i només 26 dones als llocs de direcció per cada 1.000 persones treballadores. El sostre de vidre i el terra enganxós, doncs, encara no s'han trencat i segueixen limitant les possibilitats de realització de les dones. Segons l'últim informe del govern, la bretxa salarial entre homes i dones se situa al 22% a Catalunya, mentre que al País Valencià, a les Illes i a la Catalunya Nord, suposa un 22%, un 13,7% i un 13% respectivament. Considerem que és un tema fonamental sobre el qual hem de dirigir la nostra acció política. Treballem per impulsar la corresponsabilitat entre dones i homes. Defensem que el temps i el treball estiguin repartits amb equitat de gènere i que hi hagi una corresponsabilitat real entre dones i homes a les tasques associades al treball reproductiu. Tenim el compromís de tirar endavant polítiques de conciliació de la vida laboral, personal i familiar per garantir que les dones tinguin dret a gaudir de temps de lleure i participació en igualtat de condicions que els homes. També és important replantejar els permisos de maternitat i paternitat apostant per permisos iguals i intransferibles. A més, continuarem treballant per implantar al nostre país uns horaris més racionals que permeti cobrir amb les necessitats socials i personals i consolidar el factor temps com a nova mesura de llibertat, equitat i benestar. Cal seguir reivindicant el dret com a dones a decidir sobre el propi cos i el dret a una maternitat lliure i segura, vetllant també perquè les dones joves de 16 i 17 anys puguin exercir aquest dret lliurement. Els darrers anys hem seguit amb preocupació el tractament judicial, polític i mediàtic de casos de violacions, que posen de nou el focus sobre les dones i no tant sobre els agressors. També hem denunciat públicament els casos d'agressions sexuals que han sortit de la llum pública i continuarem treballant per prevenir els casos d'assetjament i o violació, per reparar les víctimes i castigar-ne els autors, així com impulsar l'aprovació de plans d'igualtat i protocols contra l'assetjament a les organitzacions de treball. Perquè la igualtat no només es predica, sinó que s'exerceix, amb compromís, amb ambició i amb responsabilitat. Apel·lem a la mobilització amb seguretat a favor dels drets de les dones, avui i cada dia de l'any,
per seguir contribuint a una societat més justa i igualitària, que faci de la República Catalana una república feminista de dones i homes lliures, dones amb tots els drets.